Estimat senyor cardenal, apreciat senyor Eugeni Gai, degà de la Facultat de Teologia, director general d'Afers Religiosos, comissionat d'Afers Religiosos de l'Ajuntament de Barcelona, director general de Blanquerna, vicari episcopal, president de la Fundació Joan Maragall, consells de l'Institut, claustre, professors, estudiants i senyores i senyors. Cada any, a l'inici del curs, li pertoca al director prendre el pols de l'Institut, el que ha viscut, els seus anhels, el que s'ha anat fent, els projectes de futur, de manera que, breument, ens puguem fer càrrec d'on som i on ens proposem anar. El curs passat es caracteritzà clarament per una obertura, potser haig de dir una aventura, de sortir cap a fora, de projectar-se més lluny. Sempre aquí hem viscut amb força la tensió entre local i universal, arrelats on estem, però amb desig de projecció, d'expansió sense fronteres. Si volem dir-ho en termes més teològics, ja que estem a l'Institut de Ciències Religioses, es tracta de la tensió fecunda entre l'Església local i l'Església universal, entre diocesaneïtat i catolicitat. És cosa molt sabuda que l'Església té una triple funció, la funció que se'n diu sacerdotal, de celebrativa, santificadora, el que se'n diu reial, que implica tant la tasca de govern i ordenació de la comunitat, com també d'encarnar els valors cristians en la societat, i en tercer lloc, la funció més, profètica, que és l'evangelització i ensenyament de la paraula de Déu. La tasca de l'ISCREP s'inscriu clarament en el marc de la funció profètica, aquesta última. Evidentment, en primer lloc, en l'Església local o diocesana de Barcelona, on es va crear i on hi tenim la seu. La primera oferta, per tant, ha estat sempre i és els diocesans de Barcelona, barcelonins. Però a partir del moment que creàrem la versió online, es matricularen estudiants de tot Catalunya i fins i tot una vuitantena de la resta de les diòcesis espanyoles. Ja fa uns anys que la nostra mirada es va anar fent cada vegada més ampla, més universal, més, catòlica. S'ha fet famosa la frase de les organitzacions socials de pensa globalment, actua localment. Però des del punt de vista catòlic s'ha de pensar i actuar, si es pot, als dos nivells. I ens hem adonat que el nostre institut, dintre dels seus límits, ho pot fer i hem iniciat ja el camí. Què vol dir en concret el que estic dient? En primer lloc, hem mirat d'assentar la presència a nivell espanyol. Fa poques setmanes s'ha signat un conveni amb la Facultat de Teologia de Granada a fi que es puguin organitzar allà les trobades presencials i que es ve a afegir, Granada, a les actuals seus a Barcelona, València, Madrid, Bilbao, Mallorca i Menorca. Abans de l'estiu, d'aquest estiu, també firmàrem un acord amb la Facultat de Teologia Protestant CEUT de Madrid, a fi que els seus estudiants cursin assignatures nostres de Bíblia i Teologia online. Després de molt temps de preparació, estem en camí d'estendre la nostra oferta a l'Amèrica Llatina. S'han signat, aquest curs passat, 2 convenis, un amb l'Arxidiòcesi de Mèxic, segons el qual els nostres estudis serviran per formar agents de pastoral laics allà, i un altre amb la Universitat Catòlica del Nord de Colòmbia, que caldrà concretar enguany.
En els propers mesos s'assignarà també, estem en camí, un altre acord amb l'arxidiòcesi de Guadalajara, també de Mèxic. Hem establert contactes i fet visites, jo he anat aquest estiu, amb el CELAM i la CLAR a Bogotà i també amb la Pontifícia Universitat de Mèxic. Durant aquest curs anirem treballant aquest nou horitzó que se'ns obre, amb prudència, sense anar més enllà de les nostres possibilitats. Vull esmentar també que el mes de març de 2015 engegarem un curs pilot en llengua anglesa patrocinat pel Centre CAICIT, amb seu a Viena, sobre diàleg interreligiós, conjuntament amb les universitats de Montreal, Viena, Medina i la Complutense de Madrid. L'ISCREP impartirà 2 assignatures, una sobre islamofòbia, cristianofòbia i antisemitisme i una altra sobre una ètica global comuna a totes les religions. Per encàrrec de la Direcció General d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya i conjuntament amb el Grup de Treball Estable Religions i Eter, Cristianisme, Justícia i Migra Studium, durant l'any 2014 estem organitzant 9 cursos de 20 hores sobre diversitat religiosa a funcionaris de les administracions de Catalunya, en concret a Manresa, Lleida, Girona, Vic, Tarragona i Barcelona. D'altra banda, aquest curs iniciem la segona edició del Màster de Diàleg Interreligiós, Ecumènic i Cultural en conveni amb la Universitat Ramon Llull. Finalment, enguany, iniciem una col·laboració amb la Delegació per al Diaconat Permanent de la Diòcesi de Sant Feliu per l'actualització teològica dels seus diaques. Els alumnes matriculats a alguna de les nostres ofertes en el curs passat foren 1.189, dels quals segueixen estudis reglats 234 en la modalitat presencial i 738 en la virtual. Tenim un centenar de professors que imparteixen cursos i 35 estudiants obtingueren graus aquest curs passat. Enguany, pel que anem veient, les xifres són similars. Cal també comentar els canvis que hi ha hagut a l'equip directiu del centre. La senyora Maria del Mar Galzeran ha deixat l'institut per tal de poder donar resposta a les noves responsabilitats en la pastoral universitària de Barcelona. Des d'aquí li agraïm, està aquí a la sala, li agraïm tota la seva dedicació constant i competent durant aquests últims anys. L'Anabel Carbonell, que ha arribat, la que està al final de la taula, assumeix la direcció pedagògica i estem segurs que la seva experiència en diversos projectes educatius serà ben útil en el procés de millora de la dimensió pedagògica del centre. Al llarg del curs passat vam impulsar una sèrie d'actuacions per millorar la imatge i comunicació de l'institut. Així es va finalitzar la implementació del nou sistema de gestió acadèmica que permet fer la consulta dels expedients i el lliurament de notes per internet i, d'altra banda, es va renovar el logo de l'ISCREP, com veieu aquí en aquest fulletó, i es van ampliar els canals de comunicació en els comptes de Facebook i de Twitter que posen a l'abast tota la informació pròpia de l'ISCREP, com aquelles iniciatives afins als objectius del centre. I finalment hem renovat la web per tal d'afavorir una major comunicació i informació amb els alumnes, professors i tots aquells que s'apropin a nosaltres. I acabo. Al cap de 18 anys de la seva creació, l'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona està viu, pensem, i amb l'inestimable ajut de direcció, administració, secretaria, serveis tècnics i professorat, vol continuar fent el servei que li és propi, la formació teològica, especialment per a laics. Moltes gràcies per la seva atenció.